A veure, l'any que mos fa per dinar en Llorenç avui. Unes rossetes, boah. Mira, hermanita, quin arròs mos està feient. Patata, que no fotré jo. I peix a la planxa. Ja sé que té mones d'envidia, hermanita, però és el que hi ha. Oh, Cris, te'l menjaràs tu. Papà, aquí se'l menjaran, això. Li enviaré el vídeo.